benvinguts a un nou videotutorial del Departament de Tecnologia d'Espai Cultura. Avui us volíem ensenyar una eina nova totalment pensada pels alumnes, Tinkercad, un programa de disseny 3D gratuït i online molt fàcil de fer servir. Per poder accedir, només cal escriure tinkercad.com a un navegador d'internet. Us podeu registrar gratuïtament fent servir el compte de Google. La primera vegada que entreu, us demanarà acceptar les condicions i declaració de privacitat, a més de demanar-vos si voleu rebre correus electrònics d'Autodesk. També us sortirà un tutorial, que nosaltres ometrem per fer el nostre propi, que està més pensat pels alumnes de la nostra extraescolar. Fem clic a Crear un disseny per fer un projecte nou. Us sortirà la pantalla de treball. A la pantalla de treball podem arrossegar les diferents geometries per començar a fer el nostre disseny 3D. A més, tenim les diferents vistes que ens permetran treballar més còmodament i veure les nostres creacions des de diferents angles. A la part de la dreta podem veure totes les geometries inicials a partir de les quals podrem treballar. Més endavant, ensenyarem com fer servir les geometries avançades. Per treballar amb una geometria, el que hem de fer és agafar-la i arrossegar-la a la pantalla del centre. Podem editar diversos paràmetres. El primer de tots seria el color. El cub es col·locarà allà on nosaltres el posem i a partir d'aquesta primera figura nosaltres l'anirem modificant per fer-li els canvis que creiem pertinents. Una de les coses que podem canviar són les seves dimensions. Les dimensions sempre estan en mil·límetres. La manera més precisa de canviar-lo seria clicant amb el ratolí a sobre del número i amb els números del teclat posant-li la dimensió que vulguem, però també els podem deformar estirant de les seves cantonades, d'aquests quadradets de color blanc que surten. Canviar l'alçada de la geometria també és possible clicant el quadradet blanc que surt a la part superior. Per poder moure la càmera i veure la nostra figura des de diferents angles, apretem el botó de la dreta del nostre ratolí i alhora el movem. Podem aixecar o baixar els elements fent clic a la fletxeta negra que surt a la part superior de la nostra figura. Apareixerà un nou número que indica la distància de separació de la figura entre el terra. Normalment aquesta distància serà 0 si volem que la nostra peça estigui recolzada sobre el terra. També podem combinar diferents geometries per crear un disseny totalment nou. Si volem fer una caseta, per exemple, el que hauríem de fer amb aquesta nova geometria triangular és aixecar-la a la mateixa alçada que tenim el cub, que recordem que era de 30 mil·límetres. Aixecar els elements és una cosa que podem fer o bé amb el ratolí i a ull o bé escrivint les dimensions. Nosaltres podem convertir en qualsevol moment una geometria en un forat. Un forat és una perforació dins de la geometria 3D que hem creat prèviament. Per poder veure com queda el forat un cop fet dins del nostre cub, el que faríem és unir totes les peces en una. Per esborrar, només hem de seleccionar la peça que no vulguem i fer clic a la tecla Suprimir del nostre teclat. Un altre element molt interessant per als nostres nens que podem fer servir és el text. El text es modifica canviant la paraula que surt al quadradet de les formes. En el meu cas, escriuré el meu nom. Puc modificar la tipografia en el menú de Fuente.
Ara farem un clauer amb el nostre nom. Intentem-lo fer tots junts. Arrosseguem el cub i li posem una alçada d'uns 4 mil·límetres. Li posarem una llargada d'uns 60 mil·límetres. Si ens col·loquem a la vista superior, podrem veure molt bé allò que estem fent ara mateix. Ara agafem la geometria del text i li posarem unes mides que s'ajustin a la nostra base. En el meu cas seran de 50 per 15. Quan escrivim el text és molt possible que aquestes mides que acabem de posar es modifiquin lleugerament. Les podem tornar a canviar totes les vegades que vulguem. Amb el ratolí mourem el nostre nom al centre de la nostra base. Per foradar, cliquem sobre l'opció Hueco, que surt a la forma. Perquè la base es foradi, ho seleccionem tot, dibuixant un rectangle amb el nostre ratolí i fem clic a l'eina Agrupar. Molt bé, ja tindríem la primera part del nostre clauer. En qualsevol moment podem seleccionar l'eina i clicar a Desagrupar. D'aquesta manera podrem modificar els nostres elements per separat. Estiraré la base i la faré una miqueta més gran perquè quedi millor i que tingui espai per col·locar un foradet per poder posar les meves claus. Vas molt bé. Ara buscarem la figura del cilindre. Si us fixeu, la figura del cilindre i del cub ja surten com a forma de forat. Podem agafar aquesta directament i només haurem de canviar les mides per fer el forat més petit. Podem moure les figures fent servir les fletxes del teclat en comptes del ratolí. Quan ja ho tinguem tot, ho seleccionem i fent clic a Agrupar. Aprendre a moure, agafar els elements, convertir-los en forat i agrupar són coses molt importants que avui esteu aprenent. Us recomanem que practiqueu dibuixant diferents elements que a vosaltres us agradin. Ara crearé una altra geometria a partir d'un cor i d'un cilindre. Aquesta nova peça, que podria bé anar a la meva motxilla o bé a les claus, la faré de 3 mil·límetres d'alt. Aquesta vegada ho faré amb una base rodona. Canviaré també l'alçada de la meva base .
I amb el ratolí mouré el cor al mig i el convertiré en un forat. Recordeu que perquè el forat sigui efectiu hem de clicar a agrupar. Continueu practicant amb aquestes eines. Molt aviat us portarem més tutorials per fer figures superxules i interessants. Moltes gràcies!